Acords. Molt bé, Patricia Plaza. Bona nit, senyor López Bona nit. Pena. Crec que és una de les persones que em pot respondre un dels meus dubtes en quant a la independència. El tema d'independència és un terme general, llavors jo tinc un dubte. Es proclama la independència, què fem amb totes les lleis? Perquè, clar, si d'un dia a un altre no, és un procés llarg, ha de ser un procés llarg perquè tenim lleis estatals, llei tributària, codi penal, estatut dels treballadors. Com adequem? Com es pot adequar aquesta llei? Hem de fer una llei pròpia, teòricament, de Catalunya. Què fem durant aquest temps? Estem sense lleis? Continuem copiant les de l'estat espanyol? Les mantenen vigents? I quin model hauríem de mirar que fos aplicable a Catalunya? A veure, és que jo crec que una de les coses que indica que ja anem cap a la independència és el fet que la gent ja es fa preguntes concretes, com per exemple aquesta. Preguntes concretes. No independència com a somni, com a ideal, sinó com a projecte. I no només en el terme econòmic. Evidentment, en tots els temes. És a dir, en què afecta la independència? Afecta a tot. A tot, lògicament. Igual que la democràcia afecta a tot, igual que l'autonomia afecta a tot. Llavors, tenim 150 estats nous al món des dels últims 60 anys. Què se n'ha fet a tot arreu? I sempre és així. La creació d'un nou estat suposa que la legislació continua vigent mentre no es reforma. Però s'ha de reformar bé i s'ha de fer bé, perquè... Com en qualsevol cosa, mentre no es reforma. Per exemple, miri, a Cuba es va independitzar d'Espanya el 1898. Doncs el Codi Civil espanyol, que era de 15 anys abans, va estar vigent fins als anys 60 del segle XX. Ara, a Israel encara n'hi ha vigents normes de l'època de l'Imperi Otomà o de l'època del mandat britànic. Això sempre és així. Per tant, tindríem les lleis espanyoles tindríem les lleis vigents mentre un Parlament de Catalunya anés modificant-les, substituint-les, creant unes altres, amb tota normalitat. En quina línia? En aquella que sigui la que determinin els ciutadans de Catalunya votant. O sigui, que la independència no és trencar i marxar i dir, no, si t'he vist no m'acuerdo, o si t'he vist no me'n recordo. No s'ha de marxar d'enlloc. Som al nostre país. Vull dir, per tant, el que es tracta és que llavors el poder, la sobirania, la decisió, la té el Parlament de Catalunya i el Govern de Catalunya. I per tant, que el Parlament de Catalunya pot legislar sobre tot. I del rei què en fem, senyor López Tena? Tornem al mateix. Del rei farem si la majoria dels ciutadans de Catalunya vol mantenir vincles de tenir el mateix rei que el regne d'Espanya i compartir el rei amb els espanyols, com fan els anglesos amb les independències d'Austràlia, de Nova Zelanda, de Canadà, en la cap d'estat és la reina d'Anglaterra. Si els catalans així ho volen i si els espanyols així ho volen, tindríem una monarquia amb un rei compartit amb un altre país. I si no volem compartir? Si no volen compartir, o els espanyols no volen compartir-lo, llavors serem una república. Tan senzill com això? Sí, tan senzill com això. Que em diria, no, nomenarem un altre rei aquí. No. Estranyament hi hauria... No em sembla que a Catalunya n'hi hagi una voluntat d'establir una monarquia amb una nova dinastia. No em sembla, no? Em sembla, senyor Puigdemont, que d'això no té gaire demanda. D'acord.